Aquesta etapa va començar a l'any 476 després de Crist, amb la caiguda de l'Imperi Romà, i va acabar a l'any 1492, quan Cristóbal Colom va descobrir Amèrica. El primer fet important va ser la caiguda de l'Imperi Romà a l'Occident. Després d'això va començar l'edat medieval. Van haver moltes dictadures dels reis. Tot el que diguin el rei, la gent per sota ell tenia que fer-ho. Els pobles que tenien un castell, la majoria en tenia muralles per seguretat. Una malaltia molt perillosa va ser la peste negra, que va reduir la població d'Europa a la meitat. Es va descobrir moltes coses, per exemple, pólvora, paper i vidre. Els castells estaven a la cima d'una muntanya i envoltats d'aigua. La majoria de gent del poble era pobra. La gent pobra treballava als camps i li donaven molts pocs diners. En canvi, la majoria de la gent rica vivien en castells. Les guerres tardaven molts anys. La gent amb la seguretat eren els que tenien més diners. Abans hi havia altres tipus de diners. Les cases eren de pedra, perquè no tenien més coses per fer-les. Hi havia 3 tipus de persones a la societat: reis, nobles i esclaus. Aquest és el fi de la nostra presentació. Esperem que us hagi agradat. Fins la I la propera. propera. Adéu. Adéu.